Bé, doncs comencem. Bona tarda a tothom. Gràcies per venir. Bé, doncs comencem. Bona tarda a tothom. Gràcies per venir. Els que esteu vinguts. No? Sí, ara sí, ara sí. Bona tarda. Torno a insistir. Gràcies per venir, els que esteu aquí i els que us esteu connectant en el canal amb streaming. I avui tenim una altra actualització, perquè no és la primera, no? Amb infeccions víriques respiratòries. I probablement, si em permeteu, jo estic de moderador, però voldria dir que aquesta sessió l'ha organitzat íntegrament el doctor Andrés Antón, que forma part acadèmica corresponent de la quarta, m'ha demanat que la moderi. Jo no he parlat dels continguts, dels tres, he llegit els títols i per tant em faig una idea. I la primera paraula que em ve al cap és la d'anticipació, no? Quan veig aquests tres títols, no? Perquè una de les qüestions amb la infecció vírica, especialment en aquella que cursa amb brots epidèmics, probablement el que ens interessa més en aquests moments l'anticipació. Com podem predir què és el que passarà en el curt termini o en el mig termini i a partir d'aquí poder adoptar totes aquelles mesures en salut pública, mesures assistencials, etc., per pal·liar aquests brots epidèmics i, per què no, també, si fos el cas, les pandèmies, pal·liar tot això tant a nivell de l'efecte sobre la població com sobre el sistema sanitari. Bé, per tant, jo passaré directament i aquest aspecte de l'anticipació avui en parlarem, o potser ens parlaran, no sé, perquè probablement després se n'aniran per altres vies, però jo crec que és un tema que a mi particularment m'interessa molt des de la vessant clínica, i això ho farà el doctor Antoni Soriano Arandes, que és pediatre dels serveis de salut integrats del Baix Empordà, a Palamós, Girona, i que és qui lidera la xarxa de recerca pediàtrica del Copedicat, i que va fer una tasca extraordinària durant la pandèmia de Covid-19 i que ens parlarà de la construcció de models clínics predictius per diagnosticar infeccions virals respiratòries. I és cert que ens parlarà d'aquest model predictiu per diagnosticar la infecció, perquè la microbiologia no hi és sempre, a tot arreu, perquè són quadres molt inespecífics i, per tant, si podem diagnosticar quin és l'agent etiològic clínicament, això ens aporta moltíssima informació de cara al tractament del pacient. Però també ens aporta molta informació per fer aquesta vigilància clínica i sindròmica que necessitem per poder-nos anticipar. Parlarem també dels aspectes farmacològics, i això ho farà la doctora Maria Queralt Gorgas Torné, que és acadèmica corresponent de la secció 6ª de la Real Acadèmia de Farmàcia de Catalunya i cap de servei de farmàcia de l'Hospital Universitari Vall d'Hebron, i que es parlarà dels antivirals enfront la grip i el respiratori sincitial. Això és molt important perquè, tot i que els antigripals probablement, que són les persones immunocompetents, no tenen, i amb l'estacionalitat no tenen un gran què, probablement per la precocitat, però sí són molt importants per poder fer front a les primeres fases inicials, per exemple, d'una pandèmia, més enllà de la gravetat del malalt durant els brots epidèmics. Però en les pandèmies sí que poden ser el desenvolupament, tindre un bon arsenal terapèutic, perquè és la primera línia d'actuació enfront de la pandèmia mentre no es desenvolupen les vacunes, no? I després, evidentment, avui en dia tenim el nirsevimab, que s'anticipa i l'estem utilitzant, aquest monoclonal, de forma profilàctica enfront del virus respiratori sincitial, i que ha tingut un impacte molt important amb la incidència de bronquiolitis en els nostres nens més petits, no? I després, des d'un punt de vista microbiològic, i això ho farà el doctor Andrés Antón Pagaroles, que és el responsable d'aquesta sessió i organitzador de la sessió, acadèmic corresponent de la secció 4ª de l'Acadèmia, de la Real Acadèmia de Farmàcia de Catalunya, i que, evidentment, ens parlarà la importància que té la vigilància microbiològica, que també ho té, doncs, l'epidemiològica, ja ho hem dit, la clínica i la sindròmica, però que avui parlarem també de microbiològica, especialment amb virus com els respiratoris, que tenen aquest caràcter de trobar-se en constant evolució, no? Per tant, sense més, Toni, quan vulguis, dona la paraula. Per cert, teniu 20 minuts cadascú.
i us avisaré. Moltíssimes gràcies, professor Pomarola, i també al doctor Andrés Antón per convidar-me a aquesta sessió d'avui amb un escenari fantàstic. No havia estat mai i la veritat és que dona goig i és un tresor d'aquí enmig de Ciutat Vella. Perfecte, doncs la pregunta de la ponència és: podem construir models clínics predictius per diagnosticar infeccions virals respiratòries? És a dir, és una pregunta que ens vam fer enmig de la pandèmia. Si ens situem a l'estiu del 2020, setembre del 2020, els primers mesos de pandèmia, molts de nosaltres i els laboratoris sobretot van ser molt responsables de l'esforç que van haver de fer per tastar milers i milers de mostres en un sol dia. I això, aquesta és una pregunta que no és recollint dades dels 2-3 últims anys, però que seria perfectament una pregunta per preparar-nos per properes pandèmies, properes epidèmies, per poder, a través de l'intel·ligència artificial, de models predictius, poder establir algoritmes diagnòstics per determinats virus respiratoris. De fet, com ha comentat el professor Pomarola, nosaltres vam liderar diferents estudis dins de la pandèmia i ens fèiem les següents preguntes. Per exemple, la població pediàtrica pot ser pot representar un bon grup sentinella per virus respiratoris. La població pediàtrica pot anticipar riscos de càrrega assistencial tant a atenció primària com a hospital. Un cop la pandèmia ja estem en una fase diferent, podem predir què passarà amb el resta de virus respiratoris? Hi ha interferència virològica? La gran pregunta sempre que ens fem de si el fet de tenir més d'un virus coexistint en la mucosa respiratòria pot significar un diferent pronòstic, una diferent simptomatologia. Podem correlacionar les característiques clíniques i virològiques de les infeccions respiratòries i anticipar-nos a possibles canvis epidemiològics. Com veieu, tot és anticipació, com comentava el professor Pomarola, tot és predicció en funció de diferents preguntes que ens plantejàvem al llarg d'aquests últims anys. I l'última, la més important, és: podem preparar-nos millor per a futures pandèmies o epidèmies amb el que hem sabut o amb el que hem analitzat fins ara? Tot això ho hem treballat conjuntament un grup de pediatres, més de 200 en aquests moments, biofísics i bioenginyers de la Universitat Politècnica de Catalunya, microbiòlegs, com no, liderats per l'Andrés Antón, i la unitat d'infeccions pediàtriques del Departament de Pediatria de l'Hospital Universitari Vall d'Hebron. Hem recollit dades epidemiològiques, hem recollit dades clíniques i hem recollit dades microbiològiques. I hem intentat, amb aquesta amalgama de dades, fer prediccions. L'Andrés després parlarà més de microbiologia i jo em centraré en les dades clíniques. Tot això, com comentava, s'ha fet en xarxa, s'ha fet conjuntament amb reunions setmanals. Cada divendres a les 2 del migdia ens reuníem per veure com funcionaven aquests estudis, quins resultats teníem, i em centraré en la part clínica, com us deia ara. Aquest és un gran projecte que es va finançar per la Fundació La Marató de TV3 i que ha estat treballant durant 3 anys, des del setembre del 21 al setembre del 24, on hi ha diferents subprojectes, diferents paquets de treball, i jo el que em centraré ara és en el paquet de treball 2, que és la predicció clínica a partir de dades de simptomatologia en pacients infectats. Bé, com sabem, les infeccions virals respiratòries, incloent també el SARS-CoV-2, sobretot els virus més prevalents com el VRS en la població infantil, la grip, el rinovirus i l'adenovirus, són les principals causes de malaltia respiratòria aguda en la població pediàtrica. Els models predictius basats en símptomes podrien ser eines molt valuoses per agilitzar diagnòstics, com he comentat abans, però sobretot especialment en entorns d'atenció primària, on probablement no tinguem eines properes, no tindrem PCRs
múltiples, no tindrem una estructura de laboratori central, com pot ser a l'Hospital de Vall d'Hebron, per exemple. I què vam fer? Bé, l'objectiu principal d'aquest estudi va ser avaluar l'eficàcia de models basats en l'aprenentatge automàtic per estimar les probabilitats d'infecció per aquests virus respiratoris tan prevalents: VRS, grip, adenovirus, rinovirus i SARS-CoV-2. Ja vam publicar l'any 2021 el model aplicat al Covid en aquell moment i podeu veure aquí no sé si hi ha un punter, però si no... Podeu veure aquí les diferents característiques clíniques. De més amunt a més avall tenim les més prevalents en quant al report que han fet els diferents pediatres. I podem veure aquí el mal de cap seria la que teniu a dalt de tot. Quan més cap a la dreta teniu aquesta codificació i més en vermell vol dir que més prevalent és o més es troba en els pacients afectats per Covid. El mal de cap era el més prevalent en aquell moment a la població pediàtrica estem parlant per predir que aquell pacient tenia un Covid-19. Si ens anem més avall, podem veure, per exemple, que l'alteració en l'olfacte o en el gust, que era molt típic de població adulta, sobretot en la primera onada de la pandèmia, aquestes característiques en la població pediàtrica no eren tan prevalents, no eren tan clares. Per tant, tot això es va poder plasmar en un estudi, en un article. L'àrea sota la corba que donaven aquests models era al voltant del 63%, no eren models clarament predictius, però el que sí que pensem és que aquestes eines es podrien fer servir amb aplicacions mòbils a través d'un tamany de mostra molt més gran de tota la població de Catalunya, població pediàtrica de Catalunya, per poder ajudar els usuaris, a les famílies, en aquest cas, per orientar la probabilitat de diagnòstic de cadascuna d'aquestes infeccions. A partir d'aquest model que es va fer per Covid-19, es van aplicar el mateix model per altres virus respiratoris. La font de dades eren resultats de tests antigènics ràpids d'atenció primària que avaluen el SARS-CoV-2, però també la grip A, la grip B, el VRS i l'adenovirus. Aquests tests estan disponibles ara en la majoria de centres d'atenció primària de Catalunya i es fan servir no durant l'estació epidèmica, hivern-tardor, sinó també la resta de l'any. I també es van fer servir en aquest model els resultats de la PCR que es centralitzava tot a l'Hospital de la Vall d'Hebron. A l'anàlisi de dades es van entrenar dos tipus de models, el Random Forest i el Boosting. Per qui no sàpiga què són aquestes dues paraules, ara us faré 5 cèntims. I, com us deia, tests ràpids i PCR. Què és el Random Forest? El Random Forest és conegut com boscos aleatoris. És una combinació d'arbres predictors en estadística que el que pretén és aplicar a valors, per exemple, d'una característica clínica en concret i fer un preprocessament d'aquestes dades i poder, a través d'aquest algoritme, acabar decantant a favor o en contra d'un diagnòstic en concret. També es va fer servir un altre model, que és el Boosting, que és un megaalgoritme de conjunt per reduir el biaix. És a dir, podem tenir mostres molt a favor d'un diagnòstic microbiològic en concret, però per balancejar aquestes mostres, per balancejar aquestes dades, el Boosting ens serveix per aplicar-ho i aconseguir reduir el biaix de les diferents característiques clíniques. Es va ajustar el millor Random Forest i Boosting per cadascun dels virus i seleccionant aquell guanyador amb una àrea sota la corba major a la mostra d'avaluació. Per cada model guanyador es van calcular els valors XAP. Què són els valors XAP? Són aquells puntets blaus i vermells que us he ensenyat abans, que anaven amb més probabilitat o en contra de la probabilitat de cadascun dels virus. Es van recollir dades de 868 nens i nenes amb símptomes d'infecció respiratòria aguda de 14 centres d'atenció primària durant 2 anys, d'octubre de 21 a octubre de 23. Es van utilitzar aquests dos models
i el rendiment del model es va avaluar mitjançant l'àrea sota la corba. La sensibilitat, l'especificitat i els valors XAP per a la importància de cadascuna de les característiques clíniques. Aquí podeu veure els resultats en global. Per BRS, per exemple, l'àrea sota la corba era molt bona, més de 0,8. És a dir, vam aconseguir un model predictiu clínic amb una sèrie de característiques clíniques, un conjunt de característiques clíniques que eren molt específiques del BRS. El pes de cadascuna de les característiques clíniques ho teniu aquestes bombolles, aquests globus que teniu aquí sota. Per exemple, si mireu la segona columna, BRS, veieu que el Wishing, que és la primera de totes, és molt prevalent en aquest BRS. Si no teniu un punter, m'aniria molt bé. Sí. Perdó, No, podem fer. és que no es veu. Ara. Perfecte, gràcies. Gràcies. Si us fixeu aquí, el wheezing, que són els sibilants, quan un lactant respira el soroll que se sent al treure l'aire, veieu que pel BRS és clarament prevalent i clarament hi és quan es diagnostica BRS. En canvi, per exemple, pel rinovirus, aquesta bombolla clarament és molt més petita. Si us fixeu, per exemple, en el SARS-CoV-2, que és aquesta primera columna, la presència de tos i crepitants, inclús dolor abdominal, símptomes no respiratoris, és també molt prevalent associat a Covid. Per tant, tot aquest conjunt de símptomes aplicats a cadascun dels virus, on teníem ja el diagnòstic microbiològic, ens va permetre crear aquest algoritme, aquest aprenentatge profund per relacionar cadascun dels virus amb els símptomes que tenia aquell grup de pacients. Si us fixeu, aquí. Per BRS, què vam trobar? Aquí dalt tenim wheezing. Quan està groc vol dir que es codifica com a 1, es codifica associat al virus que estem intentant determinar, el BRS. Tant wheezing com crackles, crepitants i sibilants, estaven clarament associats al BRS i eren molt prevalents. Quan més amunt, la característica clínica més es reportava per cadascun dels pacients. En canvi, per exemple, la conjuntivitis, si us fixeu aquí, o la diarrea per BRS no tenen aquest valor, van en contra. La presència d'aquests símptomes anava en contra del diagnòstic de BRS. Si anem a grip, per exemple, a SARS-CoV-2, què era el més prevalent? El més prevalent, en quant a presència, era una febreta de 37-38, però el fet de tenir tos anava en contra, és a dir, l'absència de tos anava a favor del Covid. No sé si s'entén, Quan més groc, més presència, i quan més cap a l'esquerra, més en contra, i quan més cap a la dreta, més a favor. És a dir, per grip, què trobem aquí clarament a dalt de tot? La fatiga. Ja ho sabíem, això. Ja ho sabíem que la fatiga es relaciona amb grip, però aquest model ens està reafirmant això. És a dir, la fatiga és una característica clínica que en la població pediàtrica està associada clarament a grip. En canvi, per exemple, la presència de crepitants o de wheezing aniria en contra. En la població pediàtrica estic parlant. Què passa amb rinovirus? Per exemple, doncs que la tos i la congestió nasal, que serien aquests dos d'aquí, són clarament associats al rinovirus en la població pediàtrica. No sé, per exemple, la febre o altres característiques clíniques, com per exemple els vòmits. Els vòmits, la presència de vòmits, aniria en contra del rinovirus. I finalment l'adenovirus. Febre per sobre 39, veieu aquí, està clarament associada al diagnòstic d'adenovirus, que ja es correspon amb el que sabíem, però això ens ho acaba de mostrar. Què passa amb tot això? Que hem trobat moltes codeteccions. Per tant, no tot és blanc o negre, sinó que dins de la població pediàtrica hi ha moltes codeteccions. És fins a un 23%, un de cada 4 nens o nenes dins d'aquest estudi, el SARS-CoV-2 estava codetectat amb altres virus. Hi ha virus que codetecten menys que altres. Per exemple, la grip, en concret la grip A,
rarament es troba associat amb altres virus. Això no passa amb el bocavirus, ja ho sabíem això, els microbiòlegs ho saben perfectament, però hi ha una amalgama de virus que estan en percentatges de 30-40% codetectats amb altres virus. Per tant, l'algoritme aquest de predicció clínica ha de tenir també en compte tot això i per tant no és fàcil tot el que sembla. Fixeu-vos l'amalgama de colors, això són colors quan més vermell més, diguem, associat està un virus amb l'altre. Quan més blau, menys. Però fixeu-vos que hi ha una amalgama de vermells, de taronges, de grocs, en els quals diferents virus s'associen amb altres virus. Per tant, dins de tot aquest model predictiu clínic hem de tenir en compte també característiques com aquesta. Finalment, es va intentar correlacionar la clínica amb els genotipus virals. Per què? Perquè vam fer seqüenciació de totes les mostres que vam recollir i ho vam fer al Laboratori de Microbiologia de l'Hospital Vall d'Hebron. Es van recollir més de 1.250 casos en un període de 3 anys gairebé, del setembre del 21 a l'abril del 24. Totes les mostres que es recollien aleatòriament als centres d'atenció primària arribaven al Laboratori de Vall d'Hebron, es seqüenciaven i què vam trobar? Doncs vam trobar el següent. Vam veure perfectament, vam poder descriure perfectament la corba epidèmica per cadascun dels virus. Vam poder comparar els virus comunitaris amb virus hospitalaris, que no eren els mateixos. Hi havia diferències quant a percentatges. Vam també seqüenciar, per exemple, enterovirus. I què vam detectar? Vam detectar enterovirus D68, que és un dels enterovirus que pot donar amb més risc encefalitis i problemes neurològics a la població pediàtrica. Per tant, tota aquesta informació la vam treballar i finalment en els pacients ingressats, en els pacients hospitalitzats, vam veure que el fet de detectar de forma aïllada el VRS no és el mateix que detectar-ho amb altres virus. És a dir, que, per exemple, la mitjana o l'admissió a la unitat de cures intensives era més elevada, amb una diferència significativa, quan el VRS es trobava de forma aïllada, sola, que quan es detectava amb altres virus, que quan no hi era el VRS. I també el suport respiratori, per exemple, en els casos de VRS sol o coinfectat amb altres virus, també requerien els pacients més suport respiratori que quan eren altres virus o quan eren altres virus coinfectats que no participava el VRS. Per tant, tota aquesta informació, què ve a dir? Ve a dir el següent, que podem establir models predictius clínics, necessitem mostres molt grans, hem creat un còmic divulgatiu a partir de les dades que vam recollir, a partir de les dades d'aquest estudi, on intentem informar a la població general de la importància no només del SARS-CoV-2 i del VRS, sinó d'altres virus. I altres virus tenen la seva importància, el seu nínxol i la seva prevalença en determinats moments de l'any. I jo crec que acabo amb les conclusions. Crec que és imprescindible establir un bon sistema de vigilància epidemiològica dels virus respiratoris, no només clínic o sindròmic, per a la població pediàtrica, afegir aquestes característiques microbiològiques, afegir aquestes característiques de codeteccions per anticipar riscos de càrrega assistencial, no només a hospital, sinó a atenció primària. També la població pediàtrica creiem que representa un bon grup sentinella i ens poden construir models per predir què passarà amb l'epidemiologia dels virus respiratoris a nivell comunitari. Que la interferència virològica, aquí ja no m'hi ficaré perquè és un tema d'Andrés, però que pot ser un dels factors que determini la devolució epidemiològica dels diferents virus respiratoris, que estem analitzant quin paper tenen les codeteccions en relació al pronòstic o gravetat dels casos i que estem analitzant també l'impacte, com ha comentat el professor Pomarola, d'altres mesures preventives com el nirsevimab, que ha representat un abans i un després per als pediatres no només d'atenció primària, sinó també d'atenció hospitalària i que ara mateix estem, les dues últimes temporades, estem esperant sempre l'onada epidèmica i no arriba. I tot és per mesures preventives com el nirsevimab, que ha evitat molts casos d'ingrés hospitalari pel VRS. És fonamental la col·laboració multidisciplinària i multicèntrica entre atenció primària i hospitals per respondre millor als reptes del futur en relació a la preparació de futures epidèmies o pandèmies. I moltíssimes gràcies per la vostra atenció.
Farem les preguntes al final. Moltes gràcies, doctor Soriano. Doctora Queralt, quan vulgui. Doctor Soriano, estic impressionat. Magnífica presentació, 18 minuts amb 6 segons. Vull dir que perfecte. Exacte. Intentarem no passar-nos. Bona tarda a tothom. En primer lloc, vull agrair a la secció quarta i en concret al doctor Anton a l'haver-me convidat a participar en aquesta sessió tan interessant. Anem a veure. La meva presentació és molt diferent. No té la rellevància de la que ens ha explicat fins ara el doctor Soriano. Jo parlaré una mica dels antivirals que tenim front dos dels virus més prevalents, com hem vist, el virus de la grip i el virus respiratori sincitial, una mica el tractament que tenim actual i algunes de les perspectives futures. Començaré pel virus de la grip. De tots és conegut que és una malaltia respiratòria aguda, que la vacunació és la intervenció més important i que els fàrmacs antivirals, abans ens ho deia el doctor Pomerola, poden ser útils únicament en aquells malalts amb alt risc de complicacions de la grip, sobretot quan la vacuna està contraindicada o s'espera que tingui una eficàcia baixa. I, per tant, la primera recomanació és que no s'han d'utilitzar com a substitut de la vacunació. Per tant, després, una altra premissa bàsica és que la grip sol ser una infecció autolimitada, però sí que és veritat que s'associa un augment de la morbiditat i la mortalitat en determinats grups de risc, però què ens trobem? Que amb els antivirals que tenim, aquests no curem la grip, n'alleugen alguns símptomes, redueixen moderadament la durada de la malaltia, després ho veurem amb els resultats dels estudis, poden reduir les probabilitats de complicacions importants i, per tant, només s'han d'administrar en persones que puguin patir complicacions de la grip. I quins antivirals tenim? A dia d'avui tenim antivirals, els dos més rellevants, i de fet els dos que tenim comercialitzats a Espanya són dos molt antics, realment, o sigui, el Tamivir i Zanamivir estan aprovats tant per la profilaxis postexposició com pel tractament adults i nens. Tenim Peramivir, que està aprovat només pel tractament, no per la profilaxi, i després un nou fàrmac, una nova diana terapèutica, els inhibidors de l'endonucleasa, que és el Baloxavir, que està aprovat per la profilaxis i el tractament tant adults com amb nens. Però, malauradament, aquests últims dos, Peramivir i Baloxavir, no m'entretindré molt, no els tenim comercialitzats a Espanya i, per tant, em centraré en els dos primers. El Oseltamivir es pot donar tant a adults com amb nens majors d'un any. És un fàrmac, és el més utilitzat, de fet, és el que més utilitzem i, a més, és molt ben tolerat. És un fàrmac que alguna vegada, si no hi ha hipersensibilitat, al seu principi actiu no dona cap problema, només nàusees i vòmits lleus. I es pot donar amb nens, com deia, a partir d'un any d'edat, però també amb les embarassades. Malgrat tot, les embarassades, el fàrmac més utilitzat és el Zanamivir, perquè és un fàrmac inhalat i el fet de ser inhalat té menys absorció sistèmica i, per tant, es considera més segur pel nadó. No entrarem amb les dosis, però sí que les contraindicacions del Zanamivir són rellevants perquè el seu fàrmac inhalat estaria contraindicat amb aquells malalts que tenen patologia respiratòria crònica i, de fet, sembla una mica menys efectiu que no pas l'Oseltamivir i, per tant, no s'hauria d'emprar en malalts amb malaltia greu. A més, com a efectes secundaris pot donar aquest broncoespasme en pacients amb asma o altres trastorns respiratoris. Per tant, anem a veure quan hem d'administrar aquests antivirals amb el que hem comentat. Parlaré de la profilaxis antiviral proexposició, que tot i que no té la indicació aprovada, per tant, la utilització d'aquests antivirals seria una utilització fora fitxa tècnica, però és veritat que en els entorns comunitaris i en èpoques de pandèmia, tot i que no s'han d'emprar de forma rutinària, podria ser raonable en certes situacions durant aquesta transmissió comunitària de la grip. I què ens diuen les guies nacionals i internacionals? Que podríem donar aquests fàrmacs a persones de risc molt alt de tenir complicacions per la grip, sobretot la gent molt immunodeprimida greu, en què la vacunació està contraindicada, no estava disponible o bé
s'espera poca efectivitat d'aquesta vacuna. També en persones d'alt risc de complicació de la grip, en les quals s'espera que la vacunació contra la grip sigui eficaç, però no hem arribat a temps encara a vacunar, no hem pogut vacunar, i quan ja s'ha detectat aquesta pandèmia de grip a la comunitat. O bé persones en la qual la vacunació de la grip està contraindicada per algun motiu o no està disponible o s'espera una eficàcia baixa i, per tant, aquestes persones estan en contacte estret amb persones que no poden prendre quimioprofilaxis i, per tant, la possibilitat de contagi és més alta. Important, s'ha d'iniciar la profilaxis prèvia a l'exposició mentre duri aquest contacte proper. Anem a veure quina evidència tenim de tot això. Bé, doncs sí, hi ha articles publicats, hi ha un New England de l'any 99, on es va fer un assaig clínic comparat amb placebo de més de 1.500 adults sans no vacunats que es van assignar oseltamivir i placebo i es va veure que la grip simptomàtica confirmada en laboratori es va reduir amb una eficàcia de més del 74%. En el cas de zanavivir, potser una mica menys, però també va donar, és un assaig clínic amb un nombre de pacients, no de pacients, sinó d'adults sans, sense complicacions, però amb alt risc de complicacions, i també va donar resultats positius. Per tant, malgrat no sigui una indicació aprovada a les fitxes tècniques, té el seu lloc a la terapèutica. I anem a veure a la profilaxis postexposició. Ens passa una mica el mateix. No s'han d'emprar de forma rutinària els antivirals a la prevenció de la grip. Pot ser raonable en certes situacions, sobretot durant aquesta transmissió comunitària, però sobretot abans de les 48 hores posteriors a l'exposició i amb absència de símptomes. Per tant, aquelles persones que tractarem que tenen molt alt risc de desenvolupar la grip, com són els immunodeprimits o també el que passava abans, que la vacunació està contraindicada, no està disponible o no n'esperem una eficàcia determinada. O bé les persones no vacunades que són contactes estrets de persones amb molt alt risc de complicacions de la grip. Aquí la durada del tractament és més llarga, són 7 dies i als pacients se'ls recomanaria que es vacunessin. Tenim evidència, de fet hi ha un Lancet d'aquest 2024, és una revisió sistemàtica de 19 assajos clínics que va comparar l'eficàcia precisament postexposició dels 4 zanavivir, oseltamivir, lenivavir i baloxavir, que els 2 últims, com dic, no els tenim al nostre país, i realment va reduir el risc de grip simptomàtica administrats a les 48 hores posteriors, amb un risc relatiu de 0,45 a 0,43 en funció del fàrmac. I també en pacients ambulatoris el peramivir, que ja dic no el tenim, va ser comparable a l'oseltamivir, però sembla que el benefici és més incert i les dades de l'estudi eren més limitades. El que sí que no tenim són dades disponibles de l'eficàcia d'aquesta profilaxis postexposició per a la prevenció de complicacions greus de la grip. Per tant, en aquell malalt que tingui una predisposició a fer complicacions perquè té certes comorbiditats, probablement aquesta eficàcia es veuria molt disminuïda. I un altre moment en què hem d'administrar sí o sí antivirals és quan ja tenim aquest diagnòstic confirmat de grip, però amb aquests condicionants. Pacients que requereixin hospitalització per una presentació greu, fins a 5 dies després d'iniciar la clínica, més tard ja no val la pena. Pacients diagnosticats de grip nosocomial, moltes vegades ens trobem que hi ha un brot a dintre de l'hospital o bé d'una residència, i altres casos que es valorarà de forma individualitzada el tractament amb antivirals en el cas que els pacients pertanyin a grups d'alt risc, que ara veurem quins són, i aquí es donarà tractament si l'inici de la clínica no supera les 48 hores. Passades les primeres 48 hores, l'eficàcia d'aquests antivirals és molt disminuïda. Aquí tenim els grups d'alt risc. Fixem-nos que aquests grups d'alt risc són consensuats, de fet, pràcticament són els mateixos a totes les guies. Són malalts que tinguin una malaltia progressiva severa o amb complicacions, o pacients amb factors de risc de presentar complicacions. Tenim aquí les embarassades, per això he comentat el tema del zanavivir, inclús fins a la segona setmana del puerperi.
pacients amb immunodeficiències, ja siguin malalts amb VIH, malalts amb trasplantament d'òrgan sòlid, malalts amb trasplantament d'hematopoiètics, malalties inflamatòries amb immunosupressors, des de corticoides, els immunosupressors clàssics o els medicaments biològics, malaltia neoplàsia activa, insuficiència renal, hepatopatia, MPOC, malaltia cardíaca, malalties neuromusculars, és a dir, hi ha tota una sèrie de malalts de risc que serien tributaris de fer aquest tractament. I d'això també tenim evidència, evidentment. És veritat que l'evidència, malgrat semblaria que hauria de ser aquí tenir més evidència més rellevant, si més no més sòlida, doncs els efectes dels antivirals sobre la mortalitat i la morbiditat són difícils de quantificar perquè no tenim assajos clínics aleatoritzats i controlats, i sí que sembla que disminueixen aquest risc de mortalitat associat quan associem aquest tractament antiviral. De fet, hi ha també un Lancet del 2024 on hi ha el resultat d'una revisió sistemàtica metaanàlisi de 3 assajos clínics on es va donar oseltamivir i permavir i va reduir la durada de l'hospitalització, però fixin-s'hi que pocs dies. I els efectes sobre la mortalitat i les comorbiditats són molt incerts degut a les dades escasses dels assajos clínics controlats que formaven part d'aquesta revisió sistemàtica. Per tant, com veuen, l'evidència no és massa sòlida. I amb nens? Què fem amb nens? Bé, doncs tenim aquí un pediatre, segurament té molt a dir. No recomana de forma rutinària ni la profilaxis preexposició ni la postexposició, però sí que la preexposició amb risc molt elevat d'infecció de la grip greu o complicada en nens amb immunosupressió severa o amb contraindicació a la vacuna o que no han pogut rebre la vacuna o que no poden respondre a la vacuna seria criteri de fer profilaxis, o amb aquells nens que poden fer aquesta grip severa o complicada sempre que es doni menys de 2 setmanes abans de l'exposició. Que no s'hagin vacunat, és a dir, que s'hagin vacunat 2 setmanes abans d'aquesta profilaxis. I el tractament també, els nens es poden tractar 48 hores després dels primers símptomes, són de ser nens que tinguin aquestes característiques que hem comentat, i els nens no vacunats haurien de rebre la profilaxis junt amb la vacuna. El fàrmac hem comentat, els 2 que tenim, oseltamivir, de fet, per nens és molt més adequat que oseltamivir, precisament per aquesta via inhalatòria i per aquesta menor efectivitat. I en el futur què hi tenim? No massa cosa. Tenim formulacions parenterals i d'acció prolongada dels mateixos inhibidors de la neuraminidasa i algun agent antiviral amb nous mecanismes d'acció. De fet, hem comentat el baloxavir, que sembla que redueix la durada dels símptomes uns dies, però ha aparegut resistència en alguns casos després d'una sola dosi i, per tant, no sabem quin serà el futur d'aquest fàrmac. Tenim un inhibidor de la RNA polimerasa viral en fase 3, un altre en fase 2 i el que sembla que més promet són uns anticossos monoclonals que encara estan en fase 2 contra la megalutinina, que sembla que redueixen molt la càrrega viral. Això és el que tenim com a tractaments futurs a dia d'avui. Passo a continuació al virus respiratori sincitial. Aquest sí que és causa important de morbiditat i mortalitat amb nens i menys caracteritzat en adults, però sí que és veritat que en adults grans i pacients amb comorbiditats, com pot ser l'MPOC, la insuficiència cardíaca o els immunodeprimits, pot provocar ingrés hospitalari, inclús mort. Però en nens, és veritat, és una de les principals causes d'hospitalització per infecció respiratòria en nens menors de 5 anys, de manera estacional, cada any a la tardor-hivern, i en nens menors d'1 any, i especialment els prematurs, pot presentar quadres greus en vies respiratòries i és el responsable del 60-70% de les bronquiolitis i un 25% de les pneumonies d'aquesta edat. En adults, la majoria d'adults, el tractament és tractament de suport, però en pacients immunodeprimits s'hauria d'individualitzar si realment podem afegir alguna cosa, sobretot els malalts amb leucèmia o amb trasplantament hematopoiètic, precisament per aquest risc de mortalitat. I aquí tenim una cosa molt antiga, la ribavirina, més hauria de ser inhalada.
es tolera molt malament, té efectes secundaris com després veurem, però en algun cas es dona associada a l'immunoglobulina endovenosa i per tant sembla que és l'únic tractament que tenim avui dia de manera eficaç. Cap funció dels anticossos monoclonals que després veurem per nens en adults. Només es poden utilitzar a dia d'avui per prevenir l'infecció de l'URS amb nadons. Per què? Perquè no hi ha evidència sòlida i de moment, per tant, no es poden utilitzar amb adults. I el que sí s'hauria d'utilitzar en aquests malalts de risc és la vacunació. Anem a veure amb nens. Doncs amb nens, amb pacients immunodeprimits, el tractament, que no la profilaxis, tornaria a ser aquesta ribavirina. El que passa que no es recomana. La ribavirina té un efecte indesitjat, fa una anèmia hemolítica i fa diferents reaccions, com després veurem, i per tant, normalment el que s'intenta fer, si no és un nen que s'ha complicat molt i que té molt risc, és tractament simptomàtic. En canvi, sí que tenim profilaxis que funciona. Fins ara donàvem palivizumab, ara tenim el nirsevimab, ara comentarem que el gran avantatge és aquesta semivida més llarga i aquesta activitat neutralitzant molt més potent. Aquí els tenen, la ribavirina, com dic, no es recomana de manera que no sé que hauria de ser l'última opció, per això, per l'anèmia hemolítica, la leucopèmia, el broncoespasme, és a dir, la gran quantitat d'efectes indesitjats. El palivizumab, doncs, el que haguérem comentat, fa un parell d'anys com el gran fàrmac, però avui dia està superat pel nirsevimab. Per què? Perquè el nirsevimab ens permet donar una dosi única perquè té una semivida molt llarga que ens dura aproximadament la cobertura uns 5 mesos i ens estalviem de donar aquell màxim de 5 dosis que donàvem palivizumab. Però a sobre té una activitat neutralitzant molt superior al palivizumab. Tenim evidència? Evidentment que sí. Nirsevimab, com veuen aquí, amb aquest assaig multicèntric controlat en placebo amb nadons sans nascuts abans de les 29 setmanes de gestació, va mostrar ser segur i eficaç, això és molt important, per prevenir aquesta infecció amb una eficàcia relativa del 70% i amb una incidència de disminució d'hospitalització del 78,4%. Hi ha un estudi comparatiu, nirsevimab amb palivizumab, on es va veure el que hem comentat, que és 10 vegades els nivells d'anticossos neutralitzants, 10 vegades superior a palivizumab. I tenim dades de Catalunya. M'agrada mostrar les dades de Catalunya, les dades publicades pel Departament de Salut de la primera tongada d'immunització a Catalunya de nirsevimab. Va reduir un 87,6% les admissions hospitalàries, un 90,1% les admissions a les unitats de cures intensives a causa de la bronquiolitis. A més, la reducció de la bronquiolitis diagnosticada a la primària la va disminuir en un 48%, les infeccions amb un 68,9%, la pneumònia amb un 61% i les visites a urgències amb un 54%. Jo crec que aquestes dades són molt rellevants perquè sigui el fàrmac d'elecció a dia d'avui. Hi ha 2 publicacions espanyoles també que, com veuen, els resultats són molt i molt semblants. En menors d'un any, una reducció d'un 71-77% amb el nombre d'hospitalitzacions, això és molt rellevant, de les que s'estimava que es produirien, i en els lactants exactament igual, entre un 81 i un 84%. I què ens queda de futur amb el VRS? Tenim un nou fàrmac, és un inhibidor selectiu de la proteïna F del virus, que sembla que va mostrar major reducció dels signes i símptomes, en New England publicat aquest any 2024, és un assaig fase 3, i després tenim un altre amb la mateixa diana terapèutica, el sisosonotavir i el presatovir, i un inhibidor de la fusió. Tots ells estan en estudi, veurem si són capaços de superar el nirsevimab. Moltes gràcies. De nou tornem a estar en els 18 minuts. Andrés, tens una pressió extraordinària sobre la teva presentació. Presión no, pero tengo un rédito de 4 minutos. Bueno, muchísimas gracias. De hecho, para haber tenido la oportunidad de coincidir con 2 de mis compañeros en los últimos años, ¿no? Y bueno, y a todos vosotros por la asistencia.
Bueno, voy a tratar todo este tema desde un punto de vista virológico, intentando responder porque la vigilancia es esencial para monitorizar la circulación de virus respiratorios en constante evolución, ¿no? Bueno, en realidad cuando hablamos de diferentes virus respiratorios, sobre todo hay que remarcar que la gran mayor parte de ellos son virus de naturaleza de genómica ARN, ¿no? Entre los cuales merece la pena destacar los virus de la gripe A, B y VRS también por su carácter epidémico. Pero sí quiero resaltar el tema de la naturaleza ARN es porque esa naturaleza ARN lo que le da al virus es una gran capacidad como para poder evolucionar y en realidad si nos ponemos a comparar cuáles son las tasas evolutivas de los diferentes virus, no podemos ver cómo los virus de la gripe A, B, tanto el linaje Victoria como Yamagata, pues tienen realmente una tasa evolutiva superior, por ejemplo, a la del virus respiratorio sincitial, ¿no? Y que incluso para el virus de la gripe A en algunos casos puede ser similar, si hablamos a nivel de genoma completo, bueno, similar no, pero muy próxima a la que sería la del VIH. El hecho de que sean virus con una alta tasa de evolución lo que les permite es adquirir una gran diversidad genética que van adquiriendo por diferentes mecanismos genéticos que le permiten entonces a los virus adaptarse a las diferentes presiones selectivas, ya sea a la respuesta inmunitaria poblacional como a los tratamientos antivirales. Y hecho que entonces les permite a los virus el hecho de poder seleccionar entre la población viral aquellos virus que son capaces de confrontar, ¿no?, a esa inmunidad preexistente en el individuo o en la población o bien contrarrestar el efecto de los tratamientos antivirales, ¿no? El poder monitorizar sobre todo esta selección de variantes frente a lo que es una inmunidad poblacional o bien lo que es un tratamiento antiviral son los objetivos de la vigilancia, ¿no? Y en realidad, si el virus tiene una gran capacidad, una importante capacidad de cambio, ¿no?, en realidad las epidemias lo que le ofrecen es una gran oportunidad para seguir cambiando, porque las epidemias se caracterizan en algo, es una transmisión persona a persona, una replicación continua en los individuos, en una gran cantidad de individuos, con lo cual al virus lo que le dan es una mayor oportunidad de cambio, ¿no? Oportunidad de cambio que debe ser vigilada, ¿no?, desde el laboratorio, ¿no?, y además en contribución también en colaboración con otras disciplinas como la parte epidemiológica, como la parte clínica, porque en realidad a nivel de virología lo que nos interesa es poder vigilar qué virus están circulando y cuáles son las características de estos virus, ¿no? Por ejemplo, las características antigénicas o bien su sensibilidad a los diferentes antivirales o a los anticuerpos monoclonales que tenemos para poder enfrentarnos a la infección o para poderla tratar. Si hablamos de los virus de la gripe A o de los virus de la gripe B, es simplista, ¿no? A veces la imagen de tratarlos todos ellos, ¿no?, tanto el A como el B, como los linajes Victoria y Yamagata, los subtipos H1 o H3 como uno solo, ¿no? En realidad, si cogemos la imagen de la derecha, hemos podido ver cómo la epidemia última de gripe, la que aún todavía estamos acabando de mitigar, ha habido cocirculación tanto de virus de la gripe A, subtipo H1, como H3 y virus de la gripe B, linaje Victoria, ¿no? Pero más allá de esta caracterización a nivel de tipo o bien de subtipo, muchas veces lo que nos interesa es poder también definir cuál es su clado genético. Un clado genético que generalmente lo hacemos en base a las secuencias que codifican la principal proteína, glicoproteína que encontramos en la envuelta y que es determinante antigénico y que con estas secuencias no le podremos no solo dar nombre a qué clado genético pertenecen, sino atribuirle también unas características antigénicas, ¿no? Porque con estas características antigénicas vamos a poder saber si los virus que están en circulación, ¿no?, son más o menos similares a los virus vacunales que se están utilizando en cada una de las temporadas. De manera que si somos capaces de predecir con tiempo suficiente antes incluso de la epidemia, ¿no?, qué virus están circulando, podemos llegar a saber cuál será el impacto de la circulación de determinados virus de la gripe en la población. Este es el trabajo que realizamos en el laboratorio, ¿no? Por ejemplo, durante las últimas temporadas, pues somos el laboratorio de referencia para la secuenciación de los virus respiratorios, entre ellos los virus de la gripe, y recibimos las muestras de los diferentes hospitales y del sistema de vigilancia CIVIC en Cataluña. En realidad recibimos muestras a lo largo de todo el año, aquí solo muestro desde octubre hasta la semana actual, ¿no?, la última semana, la semana 9, ¿no? Y entonces por lo que sería datos de caracterización, de momento lo que podemos decir, ¿no?, es, y que hemos ido diciendo a lo largo de todas las semanas en las diferentes reuniones de monitorización del sistema CIVIC, es que tanto para H1 como para
en los virus de la gripe B, linaje Victoria, ¿no? Los diferentes clados genéticos que estaban circulando, todos tenían asociadas características antigénicas similares a la vacuna, ¿no? Sin embargo, ¿no? Para el virus de la gripe A H3N2 no se ha podido ver cómo han habido diferentes linajes genéticos dentro del H3N2, ¿no? Y que dos de estos linajes, el J2 y el J4, ¿no? Se le atribuyen pequeñas diferencias a nivel antigénico con respecto a los virus vacunales. Esta información, de hecho, es relativamente reciente, de la semana pasada, por parte de la Organización Mundial de la Salud, y que en realidad no es para todos los J2 o J4, sino sobre todo para los más recientes, porque hemos podido ver, ¿no? Que estos virus en realidad ya habían adquirido cambios dentro de sus epítopos antigénicos, pero con la aparición de esporádicas mutaciones también en estos epítopos, ¿no? Todavía le han dado a estos virus una mayor diferenciación con respecto a las cepas vacunales. El hecho de decir que estas diferencias antigénicas han sido la razón de la mayor tasa de gripe que hemos podido tener en la comunidad no son del todo correctas, porque en realidad, tal como podemos ver, el H3N2, ¿no? En realidad ha estado, digamos, infrarrepresentado en esta circulación de los virus de la gripe en comparación a los H1 o los virus de la gripe B linaje Victoria. Por otro lado, con respecto a lo que son los inhibidores de la neuraminidasa o los diferentes antivirales, a nosotros lo que nos interesa es poder estudiar las proteínas diana virales, ¿no? Las proteínas virales que son diana para los diferentes antivirales que podemos utilizar para tratar los virus de la gripe, ¿no? Sabemos, ¿no? Con los datos del ECDC que lo que es resistencia a adamantanos, ¿no? Que no han sido mencionadas por la doctora María Queral, no, de hecho las tasas de resistencia son muy altas, ¿no? Y si no las he mencionado es porque no se están utilizando, ¿no? Sin embargo, tanto para los inhibidores de la neuraminidasa como de la polimerasa o endonucleasa, ¿no? Las tasas de resistencia son muy bajas, pero también es cierto, ¿no? Que toda esta vigilancia la estamos haciendo con datos de lo que es la población general, donde normalmente no existe presión selectiva, ¿no? Y donde deberíamos realmente fortalecer nuestra vigilancia de estas variantes resistentes es en el paciente hospitalizado. En el paciente hospitalizado que después de un tratamiento estándar, ¿no? Todavía sigue la clínica respiratoria persistiendo y todavía seguimos detectando con una alta carga viral estos virus respiratorios en el tracto respiratorio superior o inferior, ¿no? Si, por ejemplo, a nivel de lo que hemos estado realizando durante la última temporada, pues de las 753 secuencias de neuraminidasa que hemos podido obtener a partir de las muestras del sistema CIVIC, ¿no? Tan solo un 0,40% de estas secuencias presentaban, o 3 virus presentaban, digamos, mutaciones asociadas a resistencia, ¿no? En concreto para oseltamivir y también peramivir, pero no para zanamivir, ¿no? Sin embargo, si nos vamos a lo que serían los 32 casos estudiados en el hospital que después de 5 días de tratamiento todavía presentaban el virus de la gripe en tracto respiratorio y todavía la clínica persistía, hemos podido ver cómo esta tasa de resistencia ha pasado a ser de un 6,3%, ¿no? Y eso tan solo con una vigilancia de 2 meses de duración, ¿no? El próximo año, si tenemos oportunidad, intentaremos tener más datos de toda la epidemia y seguramente nos moveremos en un tanto por ciento similar o incluso superior. Y el hecho de estar trabajando con sistemas de caracterización genómica basados en secuenciación completa no solo nos permite hacer estudios de la neuraminidasa o de la hemaglutinina para ver esas resistencias, para poder hacer esta identificación a nivel de clado genético, sino también hacer estudiar los diferentes reordenamientos o hacer una caracterización en base a este genoma completo. Esto es lo que nos ha permitido, por ejemplo, en 2022 el poder detectar un subtipo H1N2, que no deja de ser una combinación, un reordenamiento entre un H3N2 y un H1N1 que en aquel momento estaban cocirculando, o bien incluso en los últimos 2 años el poder detectar 2 virus de la gripe A, H1N1 porcino, ¿no? En muestras de atención primaria del área de Lleida. Es decir, con el sistema que tenemos actualmente en el laboratorio, tanto para la detección como para la caracterización, tenemos sistema suficiente como para poder detectar y poder caracterizar pues, los virus H5NX, ¿no? Que serían los virus que se presuponen podrían ser el origen de una futura pandemia. Si pasamos al virus respiratorio sincitial, ¿no? También es simplista hablar del virus respiratorio sincitial cuando sabemos que existen 2 grupos genéticos, tanto el A como el B. No es que sabemos que existe un predominio normalmente del B sobre el A, como ha pasado esta temporada, ¿no? Sin embargo, sabemos que es un virus que evoluciona y mucho, ¿no? Y sabemos que la tasa evolutiva para el VRSB es superior que para el VRSA, ¿no? Y que en realidad
esta tasa evolutiva no solo le da diferenciación, sino que además hemos podido ver cómo la tasa evolutiva para el VRSB intrahuésped es mayor, es decir, el VRSB sabe diferenciarse más, ¿no?, para poder contrarrestar estas presiones selectivas, que en este caso, sobre todo, no sería inmunidad, sino sería el tratamiento basado en anticuerpos monoclonales. Hasta hace 2 años, hasta que no había una nueva clasificación, la verdad es que teníamos una imagen donde los VRSAs todos eran genotipo N1, los VRSB eran todos genotipo BA9. Sin embargo, con la nueva clasificación, no solo basada en una secuencia de 300 bases, sino en un genoma completo de 15.000 bases, hemos podido dibujar pues, todo un árbol completo de múltiples linajes, ¿no?, que si nos vamos a lo que sería lo detectado desde el año 2000 hasta ahora, ¿no?, podemos ver que son múltiples linajes, algunos de los cuales se han extinguido y algunos de los cuales están persistiendo porque existe una diferenciación, porque estos virus en realidad van adquiriendo pequeñas mutaciones para poder lidiar, ¿no?, o escapar de la inmunidad poblacional, ¿no? Y este es el trabajo que venimos haciendo en el laboratorio. Por un lado estamos caracterizando VRSB, VRSA. Este año hemos caracterizado más B que A precisamente por esta mayor circulación del VRSB, ¿no? De momento, así como principal conclusión, tenemos múltiples linajes. Aparentemente no se ve un patrón de circulación como podemos ver para los virus de la gripe. También es verdad que no hay vacuna que vaya dirigiendo toda esta evolución, ¿no? Sobre todo es quedarnos con la foto que hay múltiples linajes tanto para A como para B, ¿no? Y que de realidad nuestro deber sería el poder correlacionar toda esta información que tenemos virológica a nivel de caracterización con su impacto a nivel epidemiológico, pues como hemos venido haciendo con las diferentes variantes del SARS y las diferentes ondas pandémicas. Y por qué no, en el momento que lleguen las vacunas esperadas tanto para las gestantes como también para el paciente adulto, el poder monitorizar, ¿no?, si lo que está circulando es igual o diferente a las vacunas que se están empleando y cómo el virus va cambiando motivadas por esta presión selectiva, ¿no? Por un lado, ¿no?, la doctora María Queralt nos ha estado ofreciendo, ¿no?, la eficacia, la gran eficacia del nirsevimab y que la está disfrutando Toni Soriano, así como todos los pediatras, ¿no? El papel del laboratorio sobre todo es intentar, ¿no?, ver, ¿no?, si dentro de los virus que están en circulación, ¿no?, algunos de ellos puedan presentar cambios que puedan estar relacionados a una mayor resistencia. Sí que es verdad que los anticuerpos monoclonales están dirigidos a regiones altamente conservadas dentro de los epitopos antigénicos para el VRSB, ¿no? Sin embargo, sabemos que cuando existe una presión selectiva, el virus, por esa tasa evolutiva, es capaz de mutar, ¿no?, e intentar hacer frente a ese anticuerpo monoclonal o a esa neutralización por ese anticuerpo monoclonal, ¿no? En realidad, tal como nos ha comentado la doctora María Queralt, ¿no?, tenemos la historia del palivizumab, el cual que durante 20 años ha estado ofreciendo una eficacia, ¿no?, y que si nos vamos a los datos de caracterización a nivel de lo que es tema resistencia, hemos podido ver que en lo que es a nivel de comunidad la prevalencia de variantes resistentes en realidad es inferior a un 1%. Sin embargo, si nos llevamos a aquellos niños tratados, ¿no?, y que a pesar de ello se infectaban y además cursaban enfermedad grave por VRS, esa tasa, digamos, de resistencia, esa prevalencia de resistencia estaba en torno a un 5%. E incluso se habían podido identificar mutaciones asociadas a esta resistencia. Por otro lado, también tenemos la experiencia mala, ¿no?, para el fabricante del Subtabumab, en los cuales era un fármaco, un anticuerpo monoclonal también dirigido hacia la proteína F, que cuando ya estaba en fase 3 del ensayo clínico, ¿no?, se tuvo que detener el ensayo clínico precisamente porque durante la temporada 2017 y 2018 comenzaba a circular virus VRSB, ¿no?, con 2 mutaciones que le conferían resistencia. De hecho, esto es algo de lo cual deberíamos aprender precisamente para el nirsevimab, ¿no? El nirsevimab sí que hemos podido ver, según ficha técnica, ¿no?, que en cultivo celular ha sido posible seleccionar variantes resistentes a este anticuerpo monoclonal. En los diferentes ensayos clínicos, en la gran mayor parte de los casos, no se han detectado variantes resistentes. Sin embargo, en uno de ellos, 2 de los 40 pacientes sí que presentaban 2 virus que portaban una constelación de mutaciones que lo conferían resistencia, ¿no? Y si cogemos datos retrospectivos con respecto a secuencias, por ejemplo, del 2015 a 2020 o 2021, ¿no?, realmente para palivizumab las tasas de resistencia que se esperarían serían bajas, es decir, la presencia de variantes portadoras de mutaciones en los epitopos antigénicos tanto para el palivizumab como para el nirsevimab sería muy baja,
¿no? Es algo que viene a confirmar también un estudio que nosotros realizamos con secuencias caracterizadas desde el 2013 hasta el 2023, en los cuales veíamos de forma puntual mutaciones tanto en el epítopo antigénico para el palivizumab como para el nirsevimab, tanto para el VRSA como para el VRSB, ¿no? Sin embargo, ¿no? Lo más llamativo no era solo estas mutaciones, sino como un gran número de mutaciones, hasta 6, no se habían podido detectar para el VRSB, lo cual viene justificado por esa mayor tasa evolutiva que tiene el VRSB también a nivel intrahuésped, ¿no? Pero posiblemente no nos tenemos que quedar con nuestros datos de comunidad que, por ejemplo, habíamos estado viendo durante esa década, sino la experiencia que hemos tenido durante la temporada 2023, bueno, desde octubre de 2023 hasta septiembre de 2024 en la caracterización, no solo del VRSA o el VRSB a nivel poblacional, sino también en el paciente inmunizado con nirsevimab, que a pesar del tratamiento de profilaxis, pues acababa infectando por VRS y tenía que acudir al hospital, hemos podido ver, bueno, pues la presencia de determinadas mutaciones que están tanto presentes a nivel poblacional como en esta población inmunizada, pero hemos podido, de hecho, identificar dos mutaciones, ¿no? Tanto para el VRSA como para el VRSB, que se pueden ver, digamos, con este asterisco, que según los datos actuales no parecen conferir, según lo que tenemos a nivel fenotípico, no parecen estar relacionadas con resistencia. Sin embargo, sabemos que la información que tenemos disponible con respecto a esta caracterización fenotípica es bastante limitada, porque no hay grupos trabajando en esta línea. Más allá de lo que es esta caracterización de los VRS detectados en el paciente inmunizado solo, ¿no? Y que nos permite esta identificación de variantes que podrían estar relacionadas con resistencia, ¿no? Hemos podido también identificar en las poblaciones virales de estos niños, ¿no? Variantes, ¿no? Portadoras de mutaciones dentro de los epítopos antigénicos de una forma minoritaria. Esto es algo que tan solo podemos hacer si estamos trabajando con técnicas de secuenciación masiva, ¿no? Y que posiblemente no tienen ningún interés porque estas mutaciones pueden estar relacionadas seguramente con virus con bajo fitness biológico. Sin embargo, si hay un tratamiento antiviral que las pueda seleccionar, pues es posible que a lo mejor estos virus se puedan seleccionar en el individuo y más tarde puedan saltar a la población, que de hecho es el gran riesgo. Comentar los resultados del estudio Polires en Francia, que supieron ponerse las pilas, ¿no? Y durante la primera temporada de administración del nirsevimab hicieron una vigilancia intensiva, tanto a nivel genotípico como fenotípico, de los VRS que se estaban detectando en el paciente inmunizado, ¿no? Se pudo observar cómo de 236 virus VRSA, ninguno de ellos presentaba mutaciones dentro del epítopo antigénico para el nirsevimab. Sin embargo, para los 24 virus VRSBs que detectaron, en aquel momento tenían una baja prevalencia como la tuvimos nosotros de este grupo genético, 2 de las 24, es decir, un 8%, presentaban 2 virus que tenían resistencias y que además se habían podido confirmar a nivel fenotípico. Sin embargo, uno de los grandes problemas que tenemos no es solo implementar, digamos, esta vigilancia de una forma prospectiva cuando tenemos un tratamiento antiviral que está funcionando y que debería ser nuestra obligación el poder, digamos, llevar a cabo toda esta vigilancia en nuestro día a día, ¿no? Por otro, es el tema de cómo estamos contribuyendo los diferentes laboratorios a lo que es la información genómica, ¿no? Y que permitiría, por un lado, hacer una mejor monitorización de estas variantes resistentes y también el generar conocimiento como para el desarrollo de nuevos antivirales. Y tal como se pueden ver en estos datos, actualmente en la base de datos internacional, tan solo tenemos pues, secuencias que representan un 0,20%, ¿no? Del número de casos que se detectan cada año. Es decir, es una información bastante pobre. Tan solo, y por último, la última diapositiva, ¿no? El hecho de, bueno, algunas conclusiones sobre todo el VRS, pero que la podríamos atribuir a otros virus respiratorios, ¿no? En realidad sabemos que para el VRS es un virus ARN, ¿no? Deberíamos prestar más atención a lo que es el VRSB por esa mayor tasa evolutiva que tiene. Es decir, debemos tener precaución, ¿no? En la selección de posibles variantes resistentes cuando hay un mayor predominio de este grupo genético y más cuando esperamos que este anticuerpo monoclonal se comience a utilizar a gran escala, ¿no? Bueno, intentar reforzar nuestra vigilancia a nivel de lo que es secuenciación en base a genoma completo, ¿no? Especialmente en un momento en el cual se van a introducir las nuevas vacunas que trabajan
reconociendo, bueno, trabajan sobre los mismos epítopos que los anticuerpos monoclonales, con lo cual se espera que estas vacunas se utilicen en mayor medida, con lo cual la presión selectiva será mayor, con la cual dirigirá cambios dentro de estas regiones y posiblemente de forma indirecta seleccionará variantes resistentes a estos anticuerpos monoclonales que le permiten disfrutar a toda pediatría, ¿no?, de un momento relativamente feliz. ¿No? Y por lo demás, la verdad es que dar muchísimas gracias también a todo mi equipo. En primer lloc, voldria felicitar els ponents per les magnífiques presentacions i per ajustar-se magníficament en el temps. I ara doncs jo crec que tenim ben bé 20 minuts de discussió. Per tant, queda obert a les preguntes que vulgueu fer. Digue'm, Albert. Bé, gràcies a tots. Ha estat molt interessant. Tindria preguntes per tothom, però bueno, la primera serà pel doctor Soriano. Una de les coses que has dit ha sigut que l'RCB, quan està, diguem, sol, dona més gravetat que quan hi ha coinfecció. És un tema d'interferència o...? És una de les possibilitats que pugui tenir una interferència amb altres virus i aquesta gravetat associada. Hem avaluat diferents outcomes, dies d'ingrés hospitalari, ingrés o no a la UCI, suport respiratori amb ventilació assistida o no, i sembla amb una mostra que ara ja està al voltant de 1.000 casos, la que he presentat era una taula ja que ha estat renovada, que podria ser que el VRS per si sol, si s'aïlla de forma sola amb una persona, amb un pacient pediàtric. La majoria d'ells són pacients menors de 2 anys, que són els que ingressen, que podria ser tenir un pitjor pronòstic o una major gravetat en relació als altres grups que serien coinfectats o altres virus de forma aïllada o coinfectats entre ells. Però això, el fenomen d'interferència virològica està molt en debat i més perquè després de la pandèmia tampoc hem aconseguit en aquests moments tenir una normalitat epidèmica com a tal, sinó que els virus van sortint en diferents moments de l'any i no hi ha una circulació com molt prepandèmica i encara estem en una situació, crec que de no normalitat prepandèmica. Puc fer-ne una altra? Sí, sisplau. El doctor Andrés Anton, és ignorància. Enguany hi ha hagut presència per dir-ho així, de grip B i grip A coexistint. No és allò que primer es doni la B, després apareixi l'A, encara que pugui haver-hi solapament, però no ha durat més la infecció per B de l'habitual? Ja et dic que és ignorància, La verdad es que la visión histórica que puedo tener yo, ¿no?, desde el año 2007 en adelante, ¿no?, en realidad realmente siempre hemos hablado de el orden de los 3 picos, ¿no?, VRS, gripe A y gripe B, ¿no? Sin embargo, siempre ha existido un solapamiento del pico de A con el de B, ¿no?, con cierta anticipación, ¿no?, de los virus de la gripe A, ¿no? Y de hecho, tampoco me gusta el hecho de simplificarlo como el tema de los picos, ¿no?, porque lo que nos permite un poco ver toda la parte de caracterización genética, ¿no?, y incluso la pasada por PCR, ¿no?, en los datos de PCR y no los datos de secuenciación, es que se dan situaciones donde tienes en los virus de la gripe A, tienes ambos subtipos. Hasta antes de la pandemia teníamos los 2 linajes de B, ¿no?, y como tanto para los diferentes subtipos como para los diferentes linajes a nivel de secuenciación se pueden ver que existen diferentes variantes, ¿no? Con lo cual, en realidad, respondiendo a tu pregunta, ¿no?, existe un solapamiento,
¿no? Generalmente sí que es verdad que el pico de detecciones para B es generalmente posterior al pico de detección para los virus de la gripe A, pero la diferenciación es mínima, es mínima. La verdad es que prácticamente se quedan todos en una misma pirámide todos los inviernos. Sí, jo també voldria felicitar tots els ponents per les magnífiques presentacions que han fet i voldria fer un comentari i també demanar-li la seva opinió a la doctora Maria Queralt Gorgas en relació a la recomanació de vacunació malgrat quan una persona té indicada la vacuna, encara que hagi arribat tard i es faci profilaxi, està indicada la vacunació igualment. I és que això és una idea que moltes vegades es té de que el virus de la grip, algú de vosaltres també diu, són els virus, perquè està l'H1N1, l'H3N2 al B, ara un llinatge, però abans dos, vull dir que una persona pot haver, se l'està prevenint davant d'un determinat, però si té indicada la vacunació, s'ha de recomanar la vacunació, perquè a més no hi ha cap evidència de que una persona perquè hagi patit la grip doncs no pugui patir una altra infecció per un altre virus, per tant la vacuna continua estant recomanada. Aquest seria el comentari i la pregunta seria, en relació a l'experiència que hi ha, realment les persones a les que s'administra la profilaxi es vacunen, que és el que tocaria, si està la vacuna indicada? Intentem, però no sempre, no sempre. És curiós perquè precisament aquest any la taxa de vacunació a la grip ha sigut baixa i és trist perquè dintre els propis professionals, que jo crec que hauríem de ser els primers conscienciats, ha estat baixa, però, com deia vostè, és recomanada sempre i quan no hi hagi una contraindicació per la vacuna. És més, es demana que es pot fer simultàniament a la presa de la profilaxis. És a dir, no has d'esperar acabar la profilaxis per tu vacunar, sinó que tu pots fer simultàniament, inclús amb nens. És a dir, sempre que que no hi hagi una contraindicació per la vacuna, el malalt candidat a vacuna s'hauria de vacunar. Però no sempre es fa, no sempre es fa, és veritat. Això és la nostra experiència. La gent li té una mica de por a les vacunes moltes vegades i no se n'hi hauria de tenir. Jo crec que hi ha una corrent, i ho veiem, no? Perquè aquest any ha sigut un any una mica, potser estàvem més sensibilitzats a l'època de la Covid i ara hi hem perdut una mica aquesta por i per tant no hi ha hagut la taxa de vacunació que s'havia d'esperar. I jo, com a culpables, els professionals sanitaris els primers, que no hem complert el que devia. Però sí, totalment cert. Doctor Soriano, ara en aquests moments cada vegada estan més distribuïts aquestes tècniques de diagnòstic ràpid, de point of care a la primària i les consultes de pediatria. Per tant, a més també tenim el CIVIC, que està funcionant molt bé, que ens diu avui quin és el virus més prevalent. A més, aquest sistema que vosaltres heu desenvolupat. Com veus el futur a la consulta de pediatria de la primària amb aquestes tres eines? Si són complementàries o hi ha alguna que estaria de més? Jo crec que hem guanyat molt amb el test ràpid disponible a atenció primària. Crec que ha sigut un abans i un després. Al posar nom i cognom als virus que comentàveu abans, sempre el nostre diagnòstic davant d'un pacient que venia a la consulta amb epidèmia de grip, de VRS, sempre era tindrà una VRS o una grip o un altre virus, però no podíem determinar clarament quin tipus de virus era. Ara el que l'experiència em diu és que les famílies se'n van amb un diagnòstic en concret. O sigui, ara li podem posar nom i cognom a la grip, inclús grip A i grip B, perquè el test ràpid diferencia grip A de grip B. I moltes famílies s'estranyaven ara aquesta temporada, a atenció primària, tu els deies, no, això és una grip. Però la grip dona tanta febre, doncs crec que és una eina que anirà quallant i la població serà, esperem, més sensible o més
predisposar a la vacunació, que és el que esperem tots que puguem augmentar els propers anys la vacunació de la grip. Amb aquests tests ràpids, amb la informació que proporciona el CIVIC, que és una informació gairebé a temps real, és setmanal, i amb la informació d'altres eines, com pot ser una PCR també, per diferenciar si aquella infecció és bacteriana o vírica, que això ja s'està fent servir en alguns centres d'atenció primària. Jo crec que en un període breu de 2, 3, 4 anys, crec que podrem tenir disponible un diagnòstic més precís i que les famílies esperem que se n'adonin de la gravetat de moltes vegades de virus que desconeixien perquè no hi havia aquesta eina al mateix moment de la consulta. Crec que serà, esperem que pugui servir de gran impulsor de cara a altres mesures preventives. Sí. Doctora Queralt, clar, un dels problemes del malalt greu amb la grip és que no tenim assajos clínics. Llavors no sabem què hem de fer, perquè no sabem ni quan hem de començar, ni quina dosis hem de donar i sobretot quan hem de retirar el tractament. Per tant, què estem fent? Perquè és veritat que al final sí que hi ha algun assaig clínic i com deies, que els resultats no són, sembla tant... Però, en canvi, si tu li preguntes a un infectòleg o un clínic quina és la seva experiència, et diran que li donarà segur perquè li va bé. És a dir, on estem en el malalt greu, amb els antigripals? A veure, és veritat que no tenim assajos clínics. Els assajos clínics són poc robustos, estan, a més, no mal fets, però lògicament hi ha una varietat d'inclusió de malalts que no pots acabar de determinar quin és el malalt que més es beneficia. I això amb el tractament, ja no amb la profilaxis preexposició. Però si parles amb els infectòlegs, ho tenen claríssim. Nosaltres l'any passat vam revisar el nostre protocol a l'hospital i els deia, home, però potser amb aquest grup d'edat, aquests grups de risc hauria de ser obligatori. Jo crec que aquests grups de risc és el més consensuat. El NICE té els mateixos grups, el CDC té els mateixos grups, és a dir, no hi ha diferències i amb aquests crec que no hi ha dubte. Després ja has d'individualitzar. Aquell malalt que dius és un malalt fràgil que té molta comorbiditat i la millor no està inclosa en aquest malalt, segurament serà candidat. I hem vist que l'eficàcia tampoc és que... Però per ells els dona una sensació de tranquil·litat i de pensar que sí que realment són eficaços. Però ja hem vist que són eficaços en reduir probablement aquesta simptomatologia de la grip durant un temps, però no tenim dades de quan prevenen aquesta morbimortalitat. És a dir, això no hi ha dades. Les dades que hi ha són d'unes sèries de casos, però no són assajos clínics controlats. Però jo crec que centrar-nos tan sols amb els grups de risc ja és un pas endavant. Sí. Tenim més preguntes? Doctor Anton, on arribarem amb els monoclonals i les resistències? Perquè amb la Covid els monoclonals van tindre una vida curtíssima. El que passa és que, clar, és molt diferent tractar que previndre. És a dir, la pressió selectiva que estem posant en un tractament és molt més important que la que estem utilitzant en una profilaxi. I això probablement, i de fet, tu ara ho deies molt bé, no és el mateix el nen que està en patologia, està en monoclonal, que no passa. Hi ha diferències amb la resistència. Cap a on anem aquí? Jo suposo que esteu estudiant tots els casos que arriben amb bronquiolitis i que han pres la profilaxi amb Darcimab, que és el que esteu veient i cap on anem. Quina és la teva perspectiva, la teva opinió? Bueno, de hecho, la perspectiva o el objetivo es estar vigilantes, ¿no? En realidad yo me muevo bajo la teoría que en realidad la resistencia algún día llegará, ¿no? Y posiblemente la gran amenaza no la tienes por el propio Nirsevimab, porque al final está llegando a una población relativamente pequeña, ¿no? Donde se puede ver que la eficacia es de los 5 meses, ¿no? Y que a la temporada siguiente seguramente ya es el Nirsevimab que se había administrado dosis única, ya no está ejerciendo ninguna presión selectiva, con lo cual al final es una bolsa poblacional muy pequeñita, ¿no? Respecto a lo que es la población general. El gran problema igual lo tendremos
pues con el tema de las vacunas, ¿no? Teniendo en cuenta de que las nuevas vacunas están trabajando sobre o trabajan sobre el mismo epítopo antigénico, ¿no? Y que sabemos que esta bolsa poblacional será muchísimo mayor, presión selectiva mayor, con lo cual lo suyo sería el poder detectar resistencias. Esperemos que en el máximo periodo de tiempo y podamos seguir disfrutando de ello. Pero yo creo que es ley de vida, ¿no?, de los virus ARN. Clar, digues. Una pregunta per al doctor Anton, i és en relació, crec que tots ho heu referit també, el fet doncs, de que abans de que aparegués el SARS-CoV-2 doncs, hi havia una periodicitat molt marcada, no? VRS, un grip A, un grip B, no? Fins a quin punt hi ha interferència que expliqui això? Vull dir que és el fenomen de que ja està ocupat, per dir d'alguna manera, la comunitat perquè està circulant un virus que no circula un altre? O sigui, quin paper juga la interferència? Maldito el momento, Toni, que has hablado de interferencia. No, respecto a la interferencia viral, en realidad es que tampoco es un fenómeno nuevo, ¿no? En realidad, ya lo habíamos visto normalmente cuando teníamos epidemia, estoy hablando antes de la pandemia, cuando veíamos los picos epidémicos de VRS, gripe A y gripe B, ¿no? A nivel hospitalario, ¿no? Lo que incluso a nivel del sistema de vigilancia veías VRS, gripe A, gripe B, ¿no? El rinovirus, los adenovirus, los coronavirus estacionales, en realidad, o el metaneumovirus, ¿no? En realidad solo tenían presencia fuera de los picos epidémicos, antes o después, pero no durante, ¿no? Al final, durante el pico epidémico no supone más que un boost de interferón, ¿no? A nivel poblacional, con lo cual de forma innata ya se está bloqueando parte de las infecciones en la población o en algunos de los individuos, con lo cual rompes cadenas de transmisión, ¿no? Y yo creo que estamos, en aquel momento se veía y se sigue viendo, ¿no? Es decir, ahora mismo hemos vuelto de nuevo al patrón, ¿no? Yo posiblemente aquí a nivel clínico no lo sé, pero a nivel de lo que es circulación volvemos de nuevo al patrón estacional que estábamos viendo ahora mismo, ¿no? Ya estamos cuando el virus de la gripe A y B, que es el virus de la gripe A y los virus de la gripe B están ya en un descenso claro y el VRS hace tiempo que ya está en un nivel basal, ¿no? Ahora estamos de nuevo viendo el metaneumovirus y los coronavirus estacionales, ¿no? Algo que era prepandémico, con lo cual es un patrón que se va a ir repitiendo año tras año. Aquesta és una pregunta que tenim un sopar pendent amb l'Andrés i amb altres. El tema de la interferència virològica és un tema molt interessant, però aquí hem d'anar inclús més enllà, que és avaluar la càrrega viral de cadascun dels virus, el pes que té cadascun dels virus a la mucosa i la capacitat de resposta no només sistèmica, sinó intrínseca a la mucosa de cadascun dels virus. S'ha estudiat molt en aquest sentit. Pel SARS es va estudiar moltíssim, però també pel VRS i per la grip. Però amb altres virus no se sap tan bé i, per tant, tot això serà molt interessant. De todos modos, lo que sí que también es verdad, ¿no? Y un proyecto en el cual Toni y yo lo hemos comentado algunas veces, en algunas ocasiones, ¿no? Es el tema del rol del paciente asintomático, ¿no? Los sistemas de vigilancia están muy basados en lo que es la infección sintomática, ¿no? Y trabajar sobre los datos sintomáticos al final, yo creo que dibujan un sesgo, ¿no? Con respecto a la circulación real de los diferentes virus. Y hasta que no tengamos una visión en lo que es la población general, donde tengamos el sintomático y el asintomático, es entonces cuando podremos ver realmente el efecto de la interferencia viral, ¿no? En la circulación de los diferentes virus respiratorios y en los picos de enfermedad, ¿no? Que actualmente estamos detectando. Mientras tanto, datos preliminares. La doctora Rosa Núria Alexandre ens fa 3 consideracions a través de l'streaming, no? Una diu, la grip només arriba a l'hospital en casos greus. Doctor Soriano, atenció primària disposa d'aquests models predictius. Contestes, felicitats als 3 ponents. I, per cert, aquest any pràcticament no s'ha fet campanya per la vacunació de la grip a nivell de primària. Sí, només arriba a l'hospital en casos greus.
Models predictius. Sí. La idea és aquesta. Sí. Que els models predictius incloguessin característiques clíniques, epidemiològiques i que això fos un algoritme que, de fet, jo crec que amb una mostra més gran de la població pediàtrica de Catalunya, amb una base de dades enorme que podem obtenir de l'ECAP, aquesta informació clínica es pogués treballar models d'aprenentatge profund i poder establir probabilitats i a partir d'aquí diagnòstics. Sí. Es más, un momento, un poco siguiendo igual esta pregunta, ¿no? Es decir, igual uno de los problemas es trasladar yo he sido consciente de todo el trabajo que ha supuesto la recogida de toda la información clínica que ha permitido llegar a este punto del modelo de predicción, ¿no? Y el tema es en el hospital, ¿no? Cuánto valioso sería el poder recoger toda la información clínica, por lo menos en la presentación clínica, en el momento de atención en urgencias, ¿no? De una manera totalmente estructurada, de manera que se pudiera emplear para un nuevo modelo. Igual sería un modelo similar o diferente, ¿no? Para lo que es el paciente hospitalizado, especialmente el grave, ¿no? Y por otro lado también para correlacionar toda la información microbiológica que estamos nosotros aportando, de manera que al final, con un mínimo esfuerzo, ¿no? El hecho de poder tener el mejor de los algoritmos. Bueno, no sé, un sueño. Sí, hola, felicidades i felicitats a tots per les presentacions. A mi m'ha encantat poder tornar a la grip. Volia preguntar al doctor Soriano si clínicament, quan a nivell d'atenció primària se'ls diagnostica en aquests nens, si les reaccions de les famílies han canviat d'abans de la pandèmia amb ara, si tenen més tendència a posar en pràctica totes les normes, inclús no farmacològiques, de prevenció de contagi, etc. Vull dir que si la gent està més susceptible, en aquest sentit, a fer una prevenció o a fer una actuació més encaminada, no? Perquè amb la Covid tothom va tenir molta por, no? Si ara se'n donen compte de que SARS no està sol, vull dir que té molta companyia. Jo crec que cada vegada és més conscient que, a part de SARS, de la pandèmia que vam patir tots, altres virus com la grip, el VRS, etc., les famílies eren molt conscients, per exemple, de la paraula bronquiolitis. La bronquiolitis estava associada a una població pediàtrica de lactants menors de 2 anys i estava clarament associada a aquesta paraula, bronquiolitis. El fet de posar-li cognom VRS o posar-li a la grip, al virus grip o l'adenovirus, especificar-lo d'alguna manera, jo crec que aporta informació a les famílies, però també els fa... Aprofitem aquests moments per fer la recomanació de la vacunació de la grip. Aquest any no hem aconseguit augmentar només en 10 punts percentuals, del 25% hem passat al 35%, la vacunació en menors de 5 anys, de 6 mesos a 5 anys. Però quan tenim aquests tests ràpids i els hi podem donar aquest nom i cognom, les famílies valoren probablement de cara a l'any que ve de vacunar. El problema és que falten molts mesos encara. Llavors, ningú recorda el setembre del 2025, ningú recordarà que l'epidèmia de grip d'aquest any a la població infantil ha sigut tremenda, per exemple, però perquè no tenim taxes de vacunació prou altes, també. Bona tarda. En primer lloc, felicitar-vos tots 4 perquè és molt interessant. En relació al comentari a l'evidència de que aquest any la gent s'ha vacunat menys, sabem a quins marges d'edat s'han vacunat menys? És a dir, a mi em dóna la sensació de que el jovent diu ara ja no passa res i me'n vaig de juerga al cap de setmana a la discoteca i són 500 allà dins i quan surten hi ha 200 contaminats, no? I els de 30-40 diuen, ui, els efectes secundaris de les vacunes del Covid, que si l'agafo ara com no passa res. Aleshores,
Està tabulat, això? Hi ha dades de qui s'ha vacunat i qui no s'ha vacunat? Segurament. Segurament jo no les tinc, però la impressió que tenim una mica és que la gent molt gran, una mica per lo que veiem després a les consultes externes, no? La gent molt gran que té comorbiditats, sí, perquè el seu metge de capçalera està molt darrere, miri, s'ha de vacunar de la grip i no sé què, li vacunarem i tal dia. I com tu dius, la franja intermèdia, poc, i a pediatria doncs ja ens ho ha comentat una mica el doctor Soriano, sí que és veritat, sí que és veritat. Però jo crec que la gent gran bastant, perquè inclús ho veus amb els curs clínics, quan t'arriba un curs clínic i te'l mires, veus vacunació de la grip, doncs, o del pneumococ, el que tingui, depèn de la comorbiditat que tingui, doncs, feta, que està vacunat correctament. Però sí que és veritat que aquesta franja intermèdia li ha perdut una mica la por i deu dir, per una grip no em vacuno, sí, sí. De totes formes, no són grup, no són grup recomanat de vacunació de grip. Vull dir que la grip es recomana a partir dels 60 anys, no? I hi ha grups de risc. No? I on tenim el problema, sobretot, és el personal sanitari. Aquí és on tenim el problema. Sí. Fonamentalment, no? Queda temps per una única pregunta i la faré jo, si no els sap greu, i la faré a la doctora Queralt. Nirsevimab per la gent gran. Quin és el futur? No sabem, no hi ha dades. No hi ha dades i a més no ho recomanen. El que passa que alguna vegada ho han demanat. És a dir, el que es preveu per la gent gran és les vacunes. Hi ha 3 vacunes en desenvolupament i aquí sembla que serà el futur, però avui dia no ni es recomana, no hi ha cap guia que el recomani, però sí que és veritat que davant d'una necessitat algú te'l pot demanar, però no tenim dades, no tenim dades. Doncs gràcies als 3, doctor Soriano, doctora Queralt, doctor Anton, i gràcies a vostès per vindre avui i la gent que ha estat connectada. I fins a la propera. Gràcies. Thank you.